Hola, molt bona vesprada. Com està? Nosaltres ja preparats, avui és divendres, eh, a, preparats ja per altres test de magasin, així, ah, sí, a Telesafor. I com sol és l'habitual, es saludem des d'aquestes instal·lacions de l'hotel RH Bairen a la platja de Gandia. Un lloc envejable. La veritat és que ara eh, ja estem acostant-nos cap al bon temps, això que significa que ja es comencem a, a pensar en organitzar alguna escapadeta que d'altra. I si no tenen clar quina escapada poden fer, doncs bé, podem vindre així a l'hotel RH Bayern perquè estaran allotjats de meravella amb totes les comoditats i a més en un paratge envejable, ja veuen, en primera línia de la platja de Gandia, en el passeig marítim Neptú. Però Anem a centrar-nos, estem ací per a treballar i oferir-los continguts com el d'avui. Anem a parlar de festa, perquè parlem de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, sí. Fins al mes de juliol no arribarà la festa gran de Moros i Cristians d'Oliva, però ja sabem qui són els càrrecs del bàndol Moro i del bàndol Cristià. Nosaltres es vam donar a conèixer la celebració del mig any fester, que va finalitzar este passat cap de setmana amb el tradicional concurs de putxeros, del qual també hem parlat ací. Però anem a conèixer un poc més els màxims protagonistes de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Entrem ja en matèria, anem a parlar, com dèiem, de la festa gran de la localitat d'Oliva, la festa de Moros i Cristians. Hi ha dos bàndols i, per tant, hi ha quatre màxims càrrecs, dos per bàndol. Eh, uns càrrecs que, que ja s'han donat a conèixer en el marc de la celebració del mig any fester, que va tenir lloc fa dos caps de setmana. El passat cap de setmana va tenir lloc el tradicional concurs de, de Puchero. Eh, I de tot això anem a parlar amb el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Sergio Banyús, però abans volem presentar-los almenys a eixos eh, alts càrrecs dels bàndols Moros i Cristians. Eh, per part del bàndol cristià, el capità, veuen Jaime García, el seu ambaixador del bàndol cristià, Iván Chamorro, com a capità del bàndol moro, Miquel Lleches, i com a ambaixador del bàndol moro, Francisco José Cardona, Paco El Mañano, per als amics. Són els dos capitans i els dos ambaixadors que seran els protagonistes quan arribi eh, en estiu, el mes de juliol, és les entrades dels dos bàndols, divendres i dissabte, en la localitat d'Oliva. Però, ho deia, eh, anem a entrar en matèria, ara xerrem amb, amb vosaltres eh, per a conèixer un poc la seva experiència en el que suposa eh, ostentar aquests càrrecs de cadascun dels dos bàndols. Però, eh, clar, anem a conèixer, per part de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, eh, tenim amb nosaltres el seu president eh, per a conèixer un poc també com eh, afronta aquesta responsabilitat responsabilitat d'aquesta festa gran de Moros i Cristians d'Oliva. Com a president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Sergio Banyul. Sergio, molt bona vesprada. Bé, bueno, un any més, no podia faltar la cita si, al magasin de Telesafor per a parlar de la festa de Moros i Cristians. Bé, bueno, la primera pregunta és com ha anat la celebració del, del mitjan any fester? Magníficament, ha tingut un acolliment per part de festers i el poble massiu. El dia 2 vam tindre la presentació de càrrecs que es va fer... A al Teatre Olimpia per primera vegada, que Aha. vam omplir l'Olimpia, eh, de festers i gent del poble, associativa, i després el dia 9 van ser el concurs de putxeros, que també han tingut el canvi de passar-lo del diumenge a dissabte. I aquests canvis per provar alguna novetat? o Era una demanda que tenia el fester, es va provar en assemblea perquè ho tenim tot reglamentat, i eh, va eixir a favor. Va eixir a favor i a la vista estava la plaça com, com, com bullia de, de gent. Bom a bom, no? sí. eh, clar, eh, el Puigcero suposa que no ha de decepcionar a ningú perquè ja havien, per a tastar, per a festers, festeres, veïns, tot aquell que vulguera. Per a tot, no? per, a, per a tot el poble que vulguera podia vindre, tastar a qualsevol Puigcero i veure l'ambient dels moros i cristians, que al final és el que pretenem, que tot el poble s'integra en la nostra festa. Perquè hi ha molt de pique en el tema del Puigcero, veritat. No, no, no ha tan de pique. No ha... Som una festa molt sana. Som una festa molt sana. Eh, no tenim pique ni per part del tema de les entrades ni el putxero, Al final anem a passar passar-nos tots bé i ser sí. pràcticament tots la mateixa fila. Eh, Sergio, eh, també aquest dia estava previst el tema del premi, està el concurs de dibuix escolar i també el premi del cartell, Correcte. el cartell anunciador que enguany eh, per primera vegada es eh, un artista local, no? Correcte, s'adjudicarà un artista local eh, per decisió del jurat. Uh -huh. uh, el premi s'ha quedat desert per falta de qualitat, segons el jurat, i han pres la decisió d'encomanar-ho un artista local. Uh -huh. Possiblement, siga el tret d'eixida d'acabar-se el concurs i es començar a encomanar-ho a artistes del nostre poble. Sí. no ho sabem. És la primera vegada que ha passat. Mm -hmm. Perquè tu estàs com a president de la Federació de Moros i Cristians, eh, tu són tres anys, eh, sí. encara que portes a la Junta uns quants mesos, vuit anys en la Junta de, de, de directiva no? de, sí. dels Moros i Cristians d'Oliva. Eh, continuaràs? No. <laughs> ja ho vaig dir en el mitjany, en el meu discurs, sí. i ha arribat a estar aquest any no renove ni prorroga la legislatura de la mojunta. Que no és que el tiren, és que no renove. No, no no, reno, no, no no, ni renove ni prorrogue, que també podia prorrogar un any. Eh pensa que la festa de Moros, com qualsevol festa, sempre té la necessitat de perspectives i nova gent dins de les directives i que no es vicien les les maneres de fer la feina. Entonces creía jo que era lo més, eh lo, lo millor al final per a la festa que eixirem la nostra junta i torna a entrar un altre grup nou de gent en sí. més ganes de fer feina i veure eh en una altra perspectiva, això suposa, eh això és evident, suposa relaxar-se un poc eh, perquè ser president de la Federació de Molts sí. Cristians és responsabilitat, és estar pendent de moltes qüestions, encara que és, és un, tot un equip. Eh, és molt de desgast. Però suposa que aquesta responsabilitat es barreja en molta alegria, no? Perquè estem parlant de, de la festa al, de Mons al, final, Cristians. Al final t'has quedat totes les coses bones del, del llarg d'aquests tres anys, però suposa un desgast molt, molt important, sobretot mm. en el tema de l'administració. L'administració sí. de delegació de govern de València. Això és esgotor en el tema de la pólvora. És el nostre 70-80% de feina i de mal de caps que ens suposa. La gent no s'ho pot arribar a imaginar per a poder fer un acte com el que vam fer en el mig any, que és la Diana, el tema de papers, el que ens suposa a nosaltres. Són tres mesos de gestionar un acte que al final dura una hora i mitja i són 57 quilos de pólvora. Clar. Són Però... tot entre bancs, tot entre bancs de l'administració. Però tot això eh, es fa perquè per hi ha que garantir la seguretat, perquè estem parlant de pólvora o, o no arribant... Per, a... Tanta... per canvis de normativa. Eh, porta tres anys, en els tres anys s'ha canviat la normativa tres vegades. Mm. Això ja apareix la llei d'educació? Eh, és una manera... Jo sé, eh, i porta des del primer any dient, és una manera, conforme jo veig les coses, de fer avorrir el fester el tema de la pólvora, el tema de l'arcabusseria en concret, la pólvora negra. Jo entenc perfectament el tema de seguretat i som els primers en complir totes les normes de seguretat. Uh. La qüestió és que cada vegada ho fa més complicat per a a l'hora de, de demanar els papers i fer tota la, tota la tramitació que, sí. que no ho demanem que no ho demanem i no es aquest acte. estem parlant de la festa de moros cristians d'Oliva, que arribarà el mes de, de juliol. Eh, si no passa res, la idea és tornar a repetir l'experiència i tindre l'oportunitat i, i el luxe de, de, de poder oferir les imatges en directe a través de, de les càmeres de Telesafor. Eh, està treballant-se, estem treballant en això. Si no passa res, eh, així serà un any més repetir. Sí. Perquè, a més, és el poble de qui parla i pues, és una satisfacció fer-se ressò de, de la festa gran de moros i, i cristians, però d'això ja en parlarem. Però eh, ara després ho parlarem en les eh, dos bandos, eh, les, eh, les dues capitanies, però ahí està tota la gent involucrada i està segur que tornarà a ser un èxit. Les, sobretot les entrades, però són més dies també, hi ha més activitats. Sí, són dos filades en molt solera i els càrrecs, com eh, bueno, ara els presentaràs i estaran uh -huh. parlant amb tu, però són càrrecs que amen la, eh, amen la festa, es nota, parles en ells i tenen la festa en la seva sang. Sí. Entonces, això ho transmitiran segur en el carrer. Mm -hmm. La, a l'hora de l'entrar, que al final és el culmen de, de la sí. nostra festa, es veurà, es vorà reflectit seguríssim. Mm -hmm. Estem parlant d'almoràbits i mosqueters. Al Almoràbits i mosqueters. Eh, clar, saben com el que més de la, de la festa sí, sí, i de fer sí. bona, bona festa. I parlant de festa, de festers i festeres que són realment els culpables per haver de tot l'èxit que està aconseguint la festa de Montse Quisans d'Oliva, eh, crec que també s'ha donat una evolució eh, creixent pel que fa al nombre Correcte. de festers i festeres. Eh, això ja ho vaig dir en altres entrevistes, és una, és una progressió que estem tenint de festers també per, una, en part per la part econòmica, està tot el tema de l'economia, està repuntant i uh -huh. el número de festers estem vegent com va augmentant progressivament, fins a l'any passat arribar a 2500 festers. Hem estat augmentant una mitja de 200 300 festers cada any, que és moltíssim pel sí. pel, pel número de festers que estem barallant nosaltres. Uh -huh. És és una progressió que va en alça i espera que aquest any pues continue augmentant. Jo eh, no sé quan comença a uh, o ja ja està pràcticament clar com el tema de la festa de, de juliol està tancada o fins a quan es treballa o a aquestes hores ja està tot? Es, es treballa durant tot l'any, <laughs> durant tot l'any per exemple el tema de, de pòlvora que és el que estava sí. comentant eh, hem acabat aquesta setmana el, els actes de pòlvora doncs pues ara ja estem tramitant els papers pel mes de juliol uh -huh. com que això és tots els mesos, tots els mesos és treballar per la festa per a que arribi el mes de juliol i que tot conforme volen que ixca, perfecte i que la gent i els festers disfruten el carrer. Mm -hmm. I el tema del, del recorregut, això sí que, eh, conforme està recorregut ara, és inamovible. És sí. Això és inamovible. No, sí, sí, no, no hi ha sí, problemes? Sí. No, no, no. Mira, què ha canviat? No, no. Eh, en un principi vam tindre el problema de delegació de govern per la part de, de, la, de la carretera, que mm -hmm. passem per la carretera nacional, però ara ja s'ha convertit en una una tradició, perquè ja fa prou anys i no tenim tenim cap problema en el recorregut. Bueno, suposo que també eh, si acomplissin els polítics eh, de tots els àmbits autonòmics, estatals, eh, els seus eh, compromisos en aquest alliberament de peatge de l'autopista P7, pues ara ja podeu ocupar la nacional tot el que vulgueu i, i més. Això està per bo. <laughs> lo que, lo que, viene el lobo, que viene el lobo, hasta que no sí, vea, no me lo creo. Correcte, jo hasta que no vega no me lo creuré. <laughs> Però eh, jo el que m'interessa és que el mes de juliol <laughs> puguem eixir per la carretera, sí. que és el primer, i després l'altre, benvingut siga però conforme tu has dit, jo hasta que no ho vega no m'ho crec. Clar. I a més estem parlant, ja per anar finalitzant aquesta xerradeta, Sergio, estem parlant de la festa de Moros Cristals d'Oliva, eh, que ja cada vegada té una major, eh, un major pes específic que tot el calendari de les festes de Moros Cristians de la nostra terra. Eh, és que a més, raons i motius hi ha, eh, com és, aquestes espectaculars entrades, eh, sí. Cristiana i Mora, però també aquests trets particulars, com pugui ser el desembarcament, el desembarcament que... que marca la festa. El de desembarcament marca i la nostra Junta volíem deixar el nostre granet d'arena en el desembarcament en guany. Anem, ah. anem a volcar tot el tema inversió, perquè tots els anys hem invertit en un acte, en les festes, hem invertit en el desembarcament. En guany el desembarcament, que, que és vora en oliva, mai s'ha vist. Ah. Per el tema d'espectacles, escenografia i tot. Anem a volcar tots els nostres recursos en aquest acte. Heu dit dir perquè ho, di, que... ho, di ho sàpiga la gent, perquè per, a que, per per vinga a veure-ho, perquè serà com en la vida s'ha vist el desembarc en Oliva. Anava mm, a dir que ser prou, però el millor és no agitar-se. El no? millor és no agitar-se. Sí, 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 sí. Anar a la rebet ja i després veure el desembarc. Clar, eh, podem donar alguna... És, alguna que vinguen i ho veguen. Eh, perfecte. Eh, estarem pendents de tot com avance i si no passa res, si pot ser, ahir estarem també telesafor per a veure en directe aquestes dues eh, espectaculars entrades. Anem a conèixer els capitans mm. el Moro Cristià i els ambaixadors Moro Cristià. Per a no sé jo l'ordre, eh, per qui haurien de començar? Per el bàndol cristià o per el Moro? Sempre comencem per el bàndol cristià i després acabem per el bàndol Moro. Eh, aleshores... No, eh, pues el d'ambaixador cristià i el capità cristià. Ah, pues anem a conèixer, ja ha sigut tu. tu <laughs> Són paraules majors del president de la Federació de Morses Cristians. Sergio Ibañuls, un plaer i con estarem en contacte eh, de la i la Festa de Morses Cristians eh, per a fer-nos ressò d'aquesta festa gran de la localitat d'Oliva. Moltes gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Però continuem parlant de la Festa de Morses Cristians i com eh, és paraula del president de la Federació de Morses Cristians anem a conèixer el capità i a l'ambaixador del bàndol cristià. Seguim parlant de l'hotel RH Bairen, de la platja de Gandia, seguim parlant de la festa de Moros i Cristians. Ja hem fet la introducció amb el president de la Federació de Moros i Cristians i ara, com dèiem, toca ja conèixer els, els càrrecs. Comencem per el bàndol cristià i amb nosaltres ja s'ha presentat el capità Jaime García, el petiu. Jaime, molt bona vesprada i el capità que ha vingut amb l'ambaixador del la seu bàndol, el Cristian, Ivan Chamorro. Ivan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona més de res. Eh, com ho viure? A més d'entrar ja un poc al que suposarà, el que espereu per aquest mes de juliol en les entrades i en totes les activitats, eh, com ha anat la presentació de càrrecs de, del mitjà infester fa dos caps de setmana? Pues va, va anar de meravella, la veritat que va ser un, un acte molt, molt ple. Va ser algo diferent perquè altres anys años... Mm. Sempre es feia en el mateix lloc on es celebrava el sopar. Enguany es va fer en el, en el Cine Olímpia i va ser una cosa per a mi magnífica, mm -hmm. irrepetible. Com sí. a càrrec, perquè ja en alguns altres anys pues, he tingut l'ocasió de, de ser amb això, uh -huh. i era totalment diferent. Són dècades de progressió i, i des de llavors, com aquest any, aquest acte ningú no. Claro, que suposa que veure està on està arribant i que va ressorgint, per dir-ho d'alguna manera, la festa de moros i cristians, i a més, ser testic d'això com a càpita, pues, és molt de, molt de sentiment. Eh, Ivan, tu t'estrenes en un alcàrrec. càrrec, eh, Jaime ja va ser ambaixador, però per a tu, com a ambaixador del bàndol cristià, eh, novetat, primera experiència, no? Primera experiència i molt emotiu i esperem que siga tot bé uh -huh. i veurem què passa. segur que tot el que passarà serà, serà bo, perquè clar, jo ara estic pensant, estic sentint vos, i si en la presentació de càrrecs, allà en el Teatre Olímpia, fa dos cas de setmana, ja va ser un moment emotiu, eh, el tema de l'entrada, ah. això es preveu eh, emoció a tope. Suposo que ho heu escoltat ja, tu ja hauràs vist sí. com a baixador, però és un moment únic per a mi, jo ho he dit ja alguna vegada, de que per a mi l'entrada és l'acte que més m'agrada. Uh -huh. Com a cada esquadre, com a fester. En guany, com a càrrec de, de capità, pues és algo que per a mi eh, serà molt emotiu perquè també ho he comentat en alguna vegada, que en guany eixiré en companyia de mon pare i el meu fill de uh -huh. la carrossa. O uh sigui, tot... -huh. estan totes les generacions. <coughs> les tres generacions de petits. Entonces, uh -huh. per a para mí será el motivo y, y desde luego es algo que sí que estic esperant en, en, en molta gana i il·lusió. Uh -huh. Tu, Ivan, eres conscient d'aquest de, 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 de moment, que clar, ahí estan totes les mirades posades en vosaltres, i, i, esperant que arribi el moment, i el tema del, del trage i tot això, anireu treballant i mirant molt bé. Sí, el traje està fent-se i de moment pues, està quasi a punt el meu fill de la meva nòvia, que és de favorita també. Uh -huh. I bueno, anem a poquet a poquet i endavant. I tot ben assegurat. Entonces... Eh, el tema de triar, eh, ho comentàvem abans d'entrar en l'entrevista, el tema de, eh, depèn de la fila de la comparsa, eh, allò de triar l'ambaixador, si és el capità, no és el capità, per, per amistat, per relació familiar, cadascú fa un poc. Sí, bueno, eh, nosaltres va ser algo cosa pues, que ja ho teníem parlat, Ah. eh, de fet va ser quan va acabar la capitania del 2013, l'anterior la, de la nostra, jo ja vaig dir que sí que em presentava com a capità. Uh -huh. I jo sí que li vaig deixar caure si ell voldria fer-me el favor d'acompanyar-me com a càrrec d'ambaixador. Sí. I, bueno, S'ho va, va pensar o, o directament ho tenia molt clar? Jo pensava que era una broma, però no. No, no t'ho esperaves? Eh... No, en principi no, perquè clar, sempre està la, guaseta i uh -huh. va deixar caure i diu, digo... I l'any següent va dir, al final, que sí o no? I ja vas dir... Pues, ja, no ja no podies dir que ja no. no. <laughs> eh, estem parlant de mosqueters. Eh, teniu, la capitania d'enguany de, de del 2019. Mm, clar, en aquest cas, eh, Jaime, el petiu, eh, sabem que mm, ton pare, ja ho has dit, mosqueter de tota, de tota la vida, mm. eh, tu, per dir-ho clarament, ho has mamat, tot sí. això de, de mosqueter, tens allà el teu fill, mm, si tingués alguna proposta alguna altra fila? No, no, no l'acceptaria. Jo crec que no. vamos. ja, ja seria que passarà algo molt greu, però no. Mm. Jo porto en la fila des de la seva refundació fa 42 anys en guany i no em ve fora de dels mosquetes. Des de la refundació des de, fa 42 anys, que estic. Mon pare ah, va ser fundador sí, sí. i el, el primer any ja vaig eixir eh, en, la fi, bueno, en el desfile que entonces es feia Fira Festes de Moros i Cristians en Oliva. Mm -hmm. I ja vaig eixir el primer any en el desfile. Mm -hmm. I, tu tu, Ivan, també, des de... sempre dels mosqueters? Sempre dels mosqueters. I quan faig 20 anys que estic en la, en la fila, i bueno, va de... Vintes, però el ve de família opera o per, bueno, per, amistat, per amics mi. Doncs, el seu germà està casat, està casat amb la meva tia Entonces, a toca la família, de la, família eh? la veritat és que eh, i suposa que, el comentàvem sempre anem, ho heu reconegut que el, el, moment de la, de la desfilada, de l'entrada és el moment, és un dels més especials no? eh, i més com a capità i ambaixador però el que sempre diem, insistim, la festa de, de moros i cristians, són moltes més molts més actes. Eh, comentava Sergio el tema del desmarcament, que en guany pegarà una espenta i per això s'ha treballat. Però si tingueu que triar de tota la, de tota la programació, podeu triar quedar-vos en algun o en alguns actes per diversos motius? Jo, en aquest cas, eh... Són tres actes els que, es que més m'agraden. Uh -huh. Un és la presentació del mig any, que, que ja s'ha fet, sí. que va ser el 24 L'altre seria la presentació que es fa la setmana antes de, de festes, que es fa al castell uh -huh. i el dia de l'entrada. Són els actes que més... Per a mi, el que més m'agrada... Està clar que com a càrrec tinc que fer tots els actes, perquè estàs obligat, però, sí. però són els tres actes que més més me motiven, mm. més m'agrada. Ivan, i en el teu cas, coincidixes, hi ha algun a canvi? Coincidix, però jo penso que l'entrada ha de ser i serà molt, molt gran també. Mm. I veurem baixar per ir per l'Elo Gorri, això, això és el més impressionant que hi ha. Oh. I això de treballar, ho ha dit Sergio, eh, que la Festa de Mons i Cristians s'aconsegueix el resultat que veiem durant els, mesos, els dies de, de juliol, però esteu ahir treballant tots els, eh, diguem, pràcticament durant tot l'any, eh, està treballant-se, és així o això és una, es diu per, per dir un poc? No, bueno, eh, es, eh, quan és una capitania de normal són els dos últims anys de preparació, en el cas de la fila mosqueters, des de luego, tenim que agarrar nos en molt de test per davant, perquè com altres filades cristianes, per exemple, massers, pirates o, o no sé, contrabandistes, en qualsevol localitat que es faci o celebre la festa de Moros i Cristian, sempre n'hi ha alguna fila que es aquest nom. Llavors, a l'hora de, de muntar un boat o una capitania, doncs sigui, pues, si aquestes filaes ho tenen un poquet més fàcil. Sí. Nosaltres, com a fila mosquetes, realment a la comunitat valenciana només n'hi ha quatre poblacions que tinguin una fila que es diga mosquetees. Uh -huh. Per lo tant, ho tenim molt complicat. N'hi ha que treballar en molt de temps, estudiar molt el que és la història per a poder representar en el seu dia pues, una capitania digna. Uh -huh. Però que no és fàcil per a, per a una fila com, com nosaltres. Clar per, més que tot per el nom que tenim. Ah, aleshores, per tant, eh, diem que quan arriba el moment de la desfilada, eh, de la posada en escena, però d'alguna manera, eh, tots els elements, eh, totes les figures o representacions que apareixen, tot té el seu motiu, el seu per què, no apareix res al tuntum. No, no, eh, nosaltres ja el dic, eh... Hem intentat agarrar una història real que, que ve de, de les, la guerra dels Tercios Viejos uh -huh. o, la, o la guerra dels Flandes i sobre ell estem recreant la història del que serà el Boato. I ja el dic, a l'hora de buscar... Eh, qualsevol cosa, carrosses i tot, ho tenim tan complicat que com no el meneges com a mínim dos o tres anys antes, és que el pot així, pues, imagina el que pot així. N'hi ha, ha que te vayas a escarbar i, i buscar ben, ben buscat. Eh, car, ho Boato, eh, podem avançar alguna coseta, encara que siga alguna... No, el que, <laughs> que, hem dit, jo, per exemple, hi un mon pare i el meu fill i que la meva filla serà la favorita, és l'únic que puc dir. Eh, Ivan, tu pots avançar alguna <laughs> cosa? La favorita, de meva <molt> xicona, i ja... <laughs> Bueno, serà un moment especial, això, això, està clar. Eh, I ja per anar finalitzant aquesta xerradeta i anem a passar al bàndol uh, moro, els vostres enemics, segons van a la història, segons que després mana, que ha demostrat són que són amics, amics. amics. <laughs> i n'hi ha Germanor, que és una també dels, de les paraules claus de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, Germanor. Eh, comentàvem abans en Sergio, el president de la Federació de Moros, eh, que s'ha aconseguit, diguem, eh, reflotar, eh, al millor un poc, la festa de Moros, recuperar el nombre de festers, sí que va haver, fa uns anys, va haver un moment de, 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 de baixada. Sí, sí. La fila Mosquetes va patir aquesta crisi, per dir-ho d'alguna manera. Sí, nosaltres, eh, pues, quan va entrar la crisi, crec que de ser 70, ens vam quedar sobre 35 o 40 components. Uh -huh. L'any passat ja vam incrementar a 92 i en guany al ser capitan lògicament sempre augmentes un poc més. Estarem al rededor de 140-150. Perfecte, la cosa va, va a tope. Allà, allà. Pues posem el punt final. Eh, Jaime García, el Petiu, com a capità, i Van com a ambaixador, els dos del bàndol... Eh, del bandol cristià, en aquesta capitania que ostenta la fila Mosqueters. Moltes gràcies eh, a seguir treballant i, si no passa res, és mes de juliol, ens veiem a través de les càmeres de, de TeleSau. Per cert, que esta, si es fa ser directe, tu l'hem passat a estar com a comentarista amb sí, nosaltres, que sí. eh, ha tot un luxe, eh, però esta vegada, si es fa ser directe, estarà més complicat, tindràs molta Encara, responsabilitat. Encara està clar que, que tindré que eixir en l'entrada, perquè si no, la vore que fem. <laughs> malament, l'entrada és el capità, malament aniria la cosa. Moltes gràcies, als dos. Gràcies a, a tu. Seguim parlant. Seguim amb els moros i cristianes d'Oliva, perquè ara, del bàndol cristià, passem al bàndol moro. I ja estem preparats eh, per a fer una xerraeta i acabar aquest especial de la Festa de Moro i Cristians d'Oliva amb el capità Moro i l'ambaixador Moro. Anem a este bàndol. A nosaltres, eh, Miquel Lletges, capità del bàndol Moro. Miquel, molt bona vesprada. Bona vesprada. I què seria un capità sense ambaixador? A nosaltres, Francisco José Cardona, Paco el Mañano. Paco, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, suposo que encara queda molt. Estem en febrer, la festa gran és en juliol però ja es comença a notar-se les ganes de, de que arriba el moment, sobretot aquest moment de l'entrada. La, la sí, cada, cada vegada està més pròxim i com cada any, eh, com que no podem passar d'una festa a una altra festa, vam inventar i ja fa temps no el mig any. <laughs> Això és un poc per matar el cuquet i poder aguantar de festa a festa, és un, un interludi que hi ha allà enmig i, i sí, que pots... Un oasi en el desert. Un oasi en el desert, perfecte. Eh, eh, Paco, eh, comentàvem abans, el moment de la, de la, del mig any fester, sí. eh, que s'acaba fa dos caps de setmana, vau ser presentats en el Teatre Olímpia com a, com a càrrecs. Va ser un moment eh, especial? Sí, és un moment molt especial perquè és, és un acte en el que tots els nervis, tots els preparaments, tots els persones que, que aprecies. Mm. Ve, és un moment que ve, ve tot en, el moment. I clar, és una explosió tremenda. N hi ha que ho aguanten, hi ha que no. Hi una llagrimeta, soltes. Però sí, és, és molt bonic. Clar, és I si difícil. això passa en la presentació del mitjà any fester, en aquest espai tancat i eh, reduït, comparant amb el no, que serà l'entrada, si ja es flora aquest sentiment, què passarà el dia de l'entrada? no ho sabem. El dia de l'entrada no ho sabem, és tot un, tot un interrogant, això. Eh, suposa que com un poc més, però com tots els anys, eh, jo també em poso un poc nerviós cada, cada any abans de l'entrada i faig les meues, els meus costums que cada any rere any, jo faig una sèrie de passes, conte una sèrie de coses, pense... Ah, és maniós en aquest sentit. Sí, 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 jo tinc les meves manies, abans d'arrencar, sempre faig les mateixes coses, més o menys, el, ri, el seu he ritual. De mirar, he de mirar la meva esquadra, com estan, tu no vas ahir, tu vas allà, i abans d'eixir pues, hem de fer una sèrie de coses. Mm. Serà la vostra primera experiència com a, com a càrrecs? Home, no. O ja teniu anteriorment... Com a càrrecs, com a càrrecs de Mors i Cristians de la Festa, sí. Uh -huh. El que passa és que jo ja vaig dir que per una casualitat de la vida, el dia de la presentació, que jo havia sigut... Confessa, va ser cristià. Ah, sí. <laughs> va ser el lector. capità moro de la festa de morts i cristians d'enguany no. va ser cristià no com a en fester, no com a fester. A veure, eh, és una fàcil explicació una persona fe anava a ajudar a, precisament a mosqueters a la fila mosqueters i tenia un compromís i no podia anar i el divendres en la nit em va dir no podries anar tu demà a llegir l'ambaixà als mosqueters i jo li vaig dir, home, jo aniria a dir, però allí jo no conec a ningú tranquil que t'agarraran i es portaran molt bé tu i efectivament pues això la festa és eh, acollida sí. em van acollir molt bé allí sí. em van vestir un, un traje de cristià, em van donar una espasa i em van donar el text i vaig anar allí al castell a llegir-lo i ja està, i em vaig barallar amb el moro i ara Eh, Moro, el Moravitz és la fila vostra, eh, des de quan tu, en el teu cas, Miquel? Jo crec que vam entrar junts, en l'any sí. 1997 Sí, vam coincidir sí. sí. sí, va. els dos el mateix any. No Fa 22 anys que, que som festers. Ah, el Moràvits. I, I clar, el eh, Moràvits, eh, comentàvem abans en els eh, de Mosqueters, el capità de Baixador, eh, també heu tingut aquests canvis, aquestes pujades i baixades eh, que ha patit tot el, el, el col·lectiu fester? Això és un poc inevitable, vull mm. dir, eh, després de l'última capitania, 2013, que ja va costar, que estàvem poc en la crisi, doncs també van patir una gran crisi, però com a bons festers i com a bones persones doncs això s'ha reflotat. Moltíssima gent va abandonar i després s'ha tornat a enganxar. Però és, diguem-ne, que un poc normal perquè la societat ha patit una forta crisi econòmica i la festa es mou bàsicament molt de sentiment i molta estima, però si no hi ha economia no, Clar. no funciona. Està fa complicat. Eh, Paco, perquè al què el Moravits, Com vas caure? En aquesta fila? Doncs pues molt fàcil. Me deixa llevar. Una eixa i l'altra perquè sempre he sigut molt fester, m'ha agradat molt la festa. Paelles, sopars, beguda, tot, tot, és, tot és un sinfín que s'acumula i vaig conèixer un grup molt bo de gent que a la fi estan la majoria encara en la, en els almoràbits i de, és a dir que si fa 23 anys que estem igual fa 30 anys que es conec. Tot és, mm. ha sigut un cúmul de coses i al final el Moràvit, perquè des de Menudet també en llamava molt vore les entrades, la festa mora, dic només puga, només puga, i efectivament només vaig poder, tenia economia i, i es va presentar l'ocasió, paga dins. Ah, mm. Eh, en este cas, en el, clar, quan arriba el moment de l'entrada, eh, en el cas del bàndol Moro, eh, sempre la durada és molt més eh, que la, la cristiana. Eh, això és, és habitual, sol passar sempre. I per aquella gent que no conega molt la festa de morts cristians, eh, és per qüestió del plantejament de boatos, no per no el té, ritme... en principi això no tindria per què passar. No hauria de passar, perquè els dos bàndols han de, han de fer l'entrada a passes, i les passes són exactament iguals. Mm. Això en principi no té per què passar. El que passa és que efectivament els moros solen ser un poc més suntuosos i ens recreem <laughs> un poc més l'entrada I, i també és cert que hi ha més festers en el bàndol moro que en el bàndol cristià uh -huh. per això també la durada és un poc major perquè Com? hi ha més festers en un, encara que ara desgraciadament no estem igual de filades estem 6 a 5 però Eh, continuaven més festers en el bàndol moro que en el cristià. Mm, clar, eh, dos més dos, quatre, que sé, es compta És fàcil de contar. Una, una qüestió, el, per aquest moment de l'entrada, eh, el tema d'estratges, tratges, ho teniu avançat, eh, això de favorites, eh, està ja tot clar? Es pot dir alguna cosa? Els cristians no ho han dit. Sí, bueno, estem... Eh... Estem en el tema de la confecció de les vestimentes i jo sí que tinc una favorita que és la Moa Dona uh -huh. i el meu cunyat, a veure què és el que diu. <laughs> Té algo, eh? No, jo, jo de favorita no, en este cas si us podria dir seria favorito, però no es diu aixina. El meu fill desfilarà amb mi uh -huh. que també pues, és un orgull també molt, això és impressionant tindre el teu fill davant per pues, mi és colmària també si no tot tot el que volia jo de la Festa Mora sí que és un 90%. El teu fill que té quants anys? Ara en té 18. 18. I, I Marc, també des de... Marc, per cert. Ma... Com has dit? Marc. Marc, Marc. Eh, I des de Volquerets també Sí, des de Volquerets. Ja anava en el carro, sentia una nota de, de música, es començava a menjar els braços, es posava nerviós dins del carro, el tenies que treure, l'agarrabes al braç i això era un suplici. És dir, que ell la té dins d'ell també a la festa. Mm. Eh, és una cosa... Bueno, la té de, de tota la vida, o sea, no fa falta parlar-ne. Que, parlar que estava, clara on tenia que sí, acabar. Sí, sí. La fila al Moravits mm. i en primera fila de la, de la festa. Així n'ha acabat, eh, així n'ha. <laughs> I el pare encantat de la vida. Uf. una, Bé, una llavors. cosa, eh, a part de notes musicals, eh, jo volia aprofitar, eh, bueno, Miquel Lleig és també en el, cas, el mateix cas que Jaime eh, de Mosqueters, el va entendre de comentarista en el directe de, de l'any passat. Eh, Miquel Lleges també va estar com a comentarista fixe allí, eh, al poder del, del Canó. Eh, una experiència, suposa, eh, la veritat, per part nostra, eh, perquè sou coneixedors absoluts de la festa, des de diferents vessants, i per la part de la música, Miquel, tu ahir també eh, podries parlar i parlar i parlar, perquè, clar, la festa de Mons i Cristians, eh, el patrimoni musical és important. Sí, efectivament, eh, la festa de Mons i Cristians d'Oliva ja té, ja té un, gran, un gran patrimoni musical, perquè les festes cada vegada més han, S'han dedicat a encarregar música mm. i, i es fa i tenim molta música, de fet ja tenim tres discos compactes. Sí. El primer es va dir 31 anys de festa, si no recorde mal el 2007 o 2000, per ahir. El segon va ser 2009, mm -hmm. Anem de festa, Oliva 2009, i el tercer el vam enregistrar l'any passat, Anem de festa 2, Oliva 2018. Jo no sé si preguntar-vos seria un compromís, posar-vos en un compromís, preguntar-vos, marxa mora o marxa cristiana? Jo eh, disfrutes, disfrutes molt en tot, i, i en el pas doble també, vull dir, la música festera, a qui li agrada la música, disfruta amb la música, mm. val? i el que li agrada la música festera encara més. Nosaltres, bueno, jo almenys em sent més còmode en la marxa mora, ah. però no em desagrada i no li faig cap rebuig a les marxes cristianes. Mm. De fet, si, si dissabte passat, eh, voltes de migdia o després d'haver donat els putxeros, mm -hmm. vas tindre el plaer de participar en una entradeta que havien preparat els pirates amb el capità de cap d'esquadra, l'amic Jaime, Eh, amb una marxa cristiana i sense cap problema. Sense problema. No, no han eixit no. erupcions a la no, pell no pas ni coses d'aixes, no, no? Veritat. Ho has comentat abans, la festa a més de ser festa i, i tindre estima per una part o per una altra, és, és una festa de Germanor. Sí. Més que altra cosa, jo crec que més que una... És una batalla dialèctica. Uh. Una batalla dialèctica. Uh. Anem a fer un teatret, una batalleta dialèctica. El, perquè la història mana. Perquè és, és, una recreació històrica. Però eh, una persona és fester, ni sí. és moro ni és cristià, és fester. Bé, bueno, mos quedem aquesta resposta. Tu també marxa mora i si toca la cristiana tampoc i fas... No, el que és veritat és que a, a base d'anys les... Tot, quasi tot era passo doble, fa molt de temps, i avui hi ha unes marxes per llevar-se el sombrero, per sí. disfrutar-les. Des de l'ego, en, en un nivell molt altíssim en les marxes mm. cristianes. És clar. Hem de posar el punt final, aquesta xerradeta. Eh, si no passa res, el que dèiem, a veure si en juliol, i sin de dubtes, eh, que de que és tot un èxit, aquesta entrada mora, com també ho serà la, la cristiana, i cada vegada va, va superant-se la, la festa any rere, rere any i cada vegada és més la gent. Haurà que fer més carrers en l'Oliva perquè la gent no cap quan arriba la festa. No cal fer més carrers, però tampoc no es fa per intentar superar. Simplement jo repetir sempre la mateixa cosa. Si treballem per la festa és perquè ens agrada la festa i perquè ens estimem el nostre poble mm -hmm. i, i fent la festa més gran, fem més gran el nostre poble. Així és, entre totes i tots. Moltes gràcies. I arriba el moment de posar el punt i final i hem xerrat amb el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva hem eh, també xerrat una miqueta amb els eh, capitans i ambaixadors de dos bàndols, el bàndol cristià a través de la fila Mosquetes i del bàndol moro a través de la fila Almoravits que són els protagonistes màxims encara que ja queda ben clar que entre totes les festes i festeres es dediquen a fer aquesta festa gran de monos i Cristians d'Oliva, que està la protagonista avui en el test de magazín. Per nostra part, no res més, que passen un bon cap de setmana i ja sabem que dilluns, així, a la mateixa hora, els esperem. espai patrocinat per Llibreria Ambra. Eh, hola, benvinguts una vegada més a aquest racó que compartim amb vosaltres des de les biblioteques de Gandia. El meu nom és Òscar i avui vinc a recomanar-vos un còmic, concretament aquest. El que més me gusta són els monstruos eh, de Mil Ferris. Està editat per l'editorial Penguin Random House dins de la seva col·lecció Reservoir Books i el podreu trobar en la secció de narrativa de la Biblioteca Central. Eh, bé, aquest llibre és l'exemple perfecte del que s'anomena novel·la gràfica. És una corrent dins del món del còmic eh, la qual presenta històries molt ambicioses, temàtica i narrativament, i que estan destinades a un públic adult que no té per què estar familiaritzat amb el món del còmic, amb el seu llenguatge, però que sí que és un públic exigent a l'hora de consumir no sé, determinats productes culturals. El, el fet més sorprenent d'aquest llibre és que és la primera obra llarga de Mil Ferris. I la veritat és que això és difícil de creure si ens fixem tant en la qualitat literària de l'obra com en la qualitat de les il·lustracions. La tècnica que utilitza també és molt curiosa, perquè sembla que està dibuixat completament amb bolígrafs i damunt sobre un paper pautat, diguem-ne que, que vol eh, sorprendre el lector i semblar com si fos un bloc de notes on l'autora va anotant les seves idees, els seus pensaments i alhora va fent una mena de, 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 d'esborranys, de gargots, però clar, darrere d'aquesta espontaneïtat Sí que hi ha, evidentment, una planificació, hi ha un guió molt ben estructurat, hi ha una història molt ben narrada. Una història en la qual Ferris, diguem-ne, que viatja fins a la seva infantesa, la protagonista és una xiqueta, que ens explica les, les relacions amb la seva família, amb els seus veïns, ens descriu l'entorn on viu i que de sobte es veu enmig d'un misteri, de la desaparició d'una veïna. I aquesta xiqueta que està molt acostumada a llegir còmics de la seva època, evidentment, i que s'ha creat un món fictici dins del seu cap, diguem-ne que es convertirà en investigadora i tra tractarà d'esbrinar què ha passat amb aquesta persona. Bé, eh, aquest llibre, el que més m'ha gustat són els monstruos, ha rebut els principals premis de del còmic. Eh, per exemple, els Premis Eisner als Estats Units, recentment també ha estat guardonada al Festival d'Angulem, que és el més prestigiós d'Europa. I, de fet, ja es prepara una segona part, ja està dibuixant una segona part que, si tot va bé, eh, sortirà aquest, al llarg d'aquest any als Estats Units. Així que, ja ho sabeu, si teniu curiositat i voleu conèixer millor, Emil Ferris es podeu preparar a la Biblioteca Central. Gràcies per la vostra atenció. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai. Estamos en Tene5, en el centro histórico de Gandía, en la calle Mayor número 34. Aquí puedes encontrar tu moda joven con las mejores marcas: Superdry, Tommy Jeans, The Surfcar, Pepe Jeans, US Polo y, como no, Slam. Puedes encontrar en exclusiva aquí en Tene5 tu Slam disponible en todas las tallas. No te quedes sin la tuya. Ya sabes, si buscas moda joven, las mejores marcas, una atención profesional, la puedes encontrar aquí en TN5, en la calle Mayor, número 34. y Además, te ponen la compra muy fácil. Cuando realices tu compra, pide el ticket para el parking gratuito en los parkings del Serpis y del Prado. Ya sabes, moda joven, mejores marcas, aquí, en TN5, en la calle Mayor de Gandía, número 34.